catalana, rumba republicana. Quines ganes que tenim de república catalana. Esto es rumba catalana, rumba republicana. Doncs a ritme de rumba feta a Terrassa ens acompanya en Xavi Jiménez d'aquests musicòpates. Molt bona nit, Xavi. Molt bona nit, Esther. Ens falta el Toni, el Pepe i l'Antonio, oi? Sí, ens falta 3/4 parts del grup. Del grup. El que passa, doncs, com a cantant, sempre diuen, tu ets T'ha tocat. el cantant, porta la veu cantant i amb tu ja està tot arreglat. Doncs No, la veritat és que, bueno, em voldria disculpar de part seva perquè ells tenien ganes de ser aquí. Passa que la setmana ha sigut mogudeta. La setmana ha sigut complicada. I la veritat és que com a activistes també que som, doncs algú altre doncs, també tenia que estar a altres llocs. No? Tenim el Toni Soler, per exemple, que és l'ànima mater del grup, que el tenim a Sant Quirze, que demà doncs, faran la marxa lenta fins a Barcelona. I bé, no ens podíem dividir. Exacte. Bueno, veus, podeu estar tots a tot arreu, cada un al seu lloc. Sí. I com decidiu ajuntar-vos per fer aquest projecte? Perquè tots veniu d'altres formacions, també, sí, la veritat és que no tenen res a veure amb la rumba. No. Bueno, la veritat és que els tres que falten són els veritables rumberos, ¿vale? Ells sí que... L'infiltrat ets tu, jo doncs. Jo sóc l'infiltrat, sí. Em van enganyar i em tenen amb ells i tal, però jo sóc el menys rumbero d'ells. Ells sí que estan en un altre grup que es diu Taller de Rumba i, bueno, però la qüestió és que ens vam ajuntar l'any 2017 arrel doncs, de l'1 d'octubre, del referèndum, i una mica doncs, vam poder unir dues coses, no? Per una banda, doncs, fer alguna cosa, aportar el nostre granet de sorra amb tot el que va passar en aquell moment, i per altra banda doncs, fer-ho amb música, no? Som músics i doncs, volíem fer alguna cosa i ajuntar doncs, els dos temes, no? Arrel d'això vam fer la rumba republicana, que en principi havia de ser un projecte puntual, no? Nosaltres no érem cap grup, simplement doncs, això, els 4 amics que s'ajuntaven doncs, per fer alguna cosa, diguéssim, per la república, i en principi la cosa s'havia de quedar allà, no? El que passa és que, ens va agradar doncs, com va sortir la rumba republicana, i doncs més endavant doncs, vam decidir posar-nos un nom, i vam dir, quin nom ens posem, no? Ens agrada molt la música, som uns malalts de música, ostres, musicòpates, no? I després hi vam afegir allò de produccions, perquè realment nosaltres no som un grup estàndard, no som un grup pensat, doncs, per assajar cada setmana, per buscar bolos, per fer concerts. Nosaltres som 4 amics que gaudim fent música i per tant vam posar això de produccions una mica per distingir-ho, no? Fem cançons, normalment són covers. En el cas de la cançó que escoltàvem al principi, que és la Rumba per la Llibertat, en aquest cas no, és un tema propi, però normalment doncs, el que fem són covers i gaudim fent això, que és el que ens agrada, i després doncs, el que fem habitualment doncs, és convertir-ho per les xarxes, no? Pengem les cançons a YouTube, les pengem a Facebook, i amb això nosaltres ja en tenim prou. I això vosaltres sou, diguéssim, experts en fer versions, però també teniu temes vostres. A mi el que em sobta és el fet que es faci amb rumba. La rumba potser no és un estil en què es pugui fer reivindicació política. Clar que es pot fer, però que em sobta. Doncs bé, en principi ho vam fer amb una rumba, perquè ells tres, clar, són majoria, no? Els tres són rumberos. Jo, en canvi, per exemple, vinc més del món del gospel, de la música negra, però, clar, ells són majoria, ells porten la rumba a la sang, i de fet, la rumba catalana també és un element important dintre de la cultura catalana i crec que sí que es pot fer reivindicació independentista, inclús, no? O republicana, doncs, mitjançant la rumba, no? En aquell cas, la rumba republicana va ser un popurri de cançons populars catalanes i la gràcia estava doncs, en donar-los aquest aire més rumbero, no? Més festiu, no? Però el que també m'agradaria aclarir és que Musicòpates Produccions no som un grup de rumba. És a dir, hem començat amb la rumba, que és, diguéssim, l'estil o el gènere musical doncs, que ells tres, sobretot, doncs, els agrada més, no? Però, evidentment, no ens tanquem a qualsevol altre gènere musical, no? Vull dir,
ens agrada la música en general i, per tant, doncs, tenim pensat doncs, de fer altres cançons que no tenen res a veure amb la rumba. I teniu previst seguir amb vosaltres 4 o o ficar més músics en el... Sí, una mica la idea que tenim és que a partir d'aquesta base, el Toni Soler, que és el teclista i és el que fa els arranjaments, etc., el Pepe Gámez, que és el baixista i és el que fa també les mescles i les edicions, l'Antonio Sánchez, que és el percussionista i que també fa segones veus, i jo, que sóc el cantant, sobre aquesta base el que ens agrada, o el que ens agradaria, és que amb les noves cançons que anem fent, anar incorporant col·laboracions. És a dir, aquest és un projecte molt obert, no? És a dir, si hi ha doncs, algun músic, algun altre cantant doncs, que vol col·laborar amb nosaltres, doncs per nosaltres perfecte. De fet, ja ho busquem, no? I, de fet, la propera cançó que estem preparant, que de moment encara no la podem anunciar perquè volem que sigui una mica la sorpresa, no? Podem dir que és una cançó de soul, és un estàndard del soul, una cançó molt coneguda, que li donarem una mica el nostre aire, que no té res a veure amb la rumba, evidentment, però que intentarem que com a cover sigui una cançó diferent, no simplement copiar la cançó i prou, sinó donar-li un altre aire. I en aquesta cançó sí que ja incorporarem 2 col·laboracions, no? Per un cantó tenim el Satur. El Satur Rodríguez és un guitarrista, amic del Toni Soler, que ha tocat amb gent doncs, molt important, és un molt bon guitarrista i bueno, ha accedit doncs, a col·laborar amb nosaltres, farà allà uns adornos, uns riffs de guitarra i tal, que quedaran molt xulos. I per altra banda tenim també les Odets, que són 3 noies d'aquí de Terrassa, l'Elisabet, l'Anna i l'Ani, que tenen unes veus espectaculars i que en aquest proper tema doncs, també faran allà uns coros que quedaran molt xulos. Hi ha data de sortida ja d'aquest tema? No hi ha data de sortida. O sigui, no està confirmat res. Està feta la base, que és l'important, està gravada la veu principal, però les 2 col·laboracions són el que ens falta incorporar per després ja editar-ho, mesclar-ho i llançar-ho. De totes maneres, és una cosa bastant ràpida. El que passa és que quan depens d'altres persones, doncs, i sobretot, per exemple, del Satur, que és un noi doncs, que ens enviarà perquè és de Saragossa, ens enviarà doncs, la seva part des d'allà, llavors l'hem d'incorporar, hem de gravar també les veus d'elles, però bé, ho podem tenir fet d'aquí 15 dies com d'aquí un mes. No ens posem tampoc cap data. Un dels covers que teniu és un cover del grup Ai Ai Ai. Exacte. Que podríem escoltar una miqueta. Escoltem. Sortiré d'aquí borratxo, si em feu prendre un altre trago, ben segur que no me'n vaig. Si ara em feu seure, ja no pararem de veure un sonet de fa molts anys. Si ara no marxo, sortiré d'aquí borratxo, cantarem fins a marar-nos de cançons i de conyac. Avui, com sempre, per no res cremem les veles a la barca dels Torrats. I avui veurem els amors que mai no haurem tingut. Doncs molt xuli, ens agrada molt aquest cover dels Ai Ai Ai. I
qui vulgui saber de vosaltres això, esteu a YouTube, a Facebook... Sí, a YouTube, a Facebook, Instagram. Vale. Busquin amb el nom Musicòpates. Musicòpates Produccions. I ens trobareu tant a YouTube, Instagram i Facebook. Vale. I per acabar, que demanem a tots els nostres convidats alguna anècdota divertida o algun acudit que se't passi pel cap. Tenim poc recorregut i no gaires anècdotes, però n'hi ha una que ens va fer molta gràcia, sobretot quan vam començar, quan no teníem ni nom, que va ser doncs, quan vam llançar la rumba republicana, que la vam llançar al desembre del 2017, després del referèndum, de la declaració d'independència aquella, mig fallida i tal, no? I bueno, quan es van convocar aquelles eleccions, va ser pràcticament quan la vam llançar, la rumba republicana, no? I la veritat és que va tenir molt èxit, no? Va córrer molt doncs, a nivell de WhatsApp i tal, no? I el que ens va sorprendre és que de cop i volta ens truquen i ens diuen, escolta, que ens han dit els de la CUP que per tancar la campanya aquí a Terrassa doncs els faria gràcia doncs, que vinguéssiu a cantar vosaltres, no? Clar, ens vam quedar una mica així, com dient, bueno, és que ja sap la CUP que nosaltres només tenim una cançó. El tema era que, esclar, volien que anéssim a amenitzar una mica aquest tancament de campanya i dic, escolta, com no ens posem allà a cantar la rumba republicana en bucle, escolta, ho tenim difícil, no? Ens va fer molta gràcia perquè això, vull dir, llançar una cançó i al cap de 15 dies, doncs, ja que ens surtin bolos sense voler-ho, doncs va ser divertit. Doncs moltes gràcies, Xavi, per acompanyar-nos aquesta nit i quan tingueu més coses... Vindreu tots... I vindrem els quatre. Vindreu els quatre i ens fareu un tema en directe. Sí, el que faci falta. Et farem servir Demà Innocent pel concurs que